fins ara s'han lliurat 3 guardons dels 6 de la nit. El primer a la millor iniciativa en turisme sostenible se l'han portat el projecte Formentera Posidònia Maps, dissenyat per cartografiar les praderies de Posidònia i difondre-les a través d'aplicacions mòbils i de Google Earth. El guardó de millor iniciativa en responsabilitat social ha recaigut en el treball de l'Ajuntament d'Alcúdia per convertir el municipi en un referent com a destinació de turisme accessible. I en aquests moments rep el guardó en experiència turística la plataforma web Pesca Turismo, que ofereix tot tipus d'activitat d'oci mariner. És la primera vegada que Eivissa acull aquest acte d'entrega de premis. Fins a la recepció final s'han atracat més d'un centenar de persones, entre elles tota la representació del turisme de les Illes Balears, també la presidenta del govern, Francina Armengol, qui ha recalcat que enguany el govern farà especial incís en la sostenibilitat, en la millora de la innovació i en la millora també de la convivència entre turistes i residents. La grandíssima majoria de la nostra població té molt clar que el motor de creixement econòmic que tenim és el turisme, que el volem millor, que el volem de qualitat, amb allò que deia, no, de l'aposta per la sostenibilitat i per un turisme que sigui capaç de crear riquesa però de redistribuir-la i de repartir-la entre tots i entre totes. Me ha hecho muchísima ilusión y sobre todo, bueno, es un empujón para seguir intentando hacer cosas positivas aquí en Baleares, que creo que todos podemos ayudar a solucionar muchos problemas.